Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Com cada setmana a la Tarragona 100% obrim un temps, una finestra a la cultura per abordar precisament això, qüestions culturals de la nostra ciutat. Avui, a més, obrim una finestra al món del teatre, a la Sala Trono, que aquesta passada setmana ja podia reobrir portes amb les noves restriccions més flexibles pel que fa a la matèria cultural. Recordem, després de més d'un mes de tancament d'equipaments culturals a tot el país. Avui ens acompanya l'actor i director de la Sala Trono, director del Festival Internacional de Teatre de Tarragona, Joan Negrié, aquí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Joan Negrié, moltes gràcies. Bon dia. Bon dia, què tal, com esteu? Gràcies per venir en directe als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, perquè s'ha aixecat ben d'hora. Ell està a Barcelona, amb molta feina, i ha vingut expressament als estudis de la ràdio, cosa que agraïm. Sembla ser un honor venir aquí amb vosaltres, Ricard, ja ho saps. Compartim, com sempre, aquesta entrevista de caire cultural amb l'Adrià Requesens. Adrià, també molt bon dia. Molt bon dia. Escolta, primer que res, com ha anat aquest primer cap de setmana de reobertura de la Sala Trono després d'aquest segon tancament, d'aquest segon confinament decretat entre mitjans d'octubre i principis de novembre? Ens ha sigut una meravella, ha sigut com una vàlvula d'escape. Realment semblava que la gent estigués realment això, tancada a casa, no?, i encursetada, i que han obert la veda i han pogut sortir realment per anar al teatre. Ha sigut el cap de setmana que més gent hem tingut podríem dir, de la història de la Sala Trono. Eren dues companyies de quilòmetre zero meravelloses que estrenaven a la Sala Trono i hem tingut una, dues, tres, quatre funcions en tres dies. Estava la sala plena, és a dir, vam exaurir dues de quatre i ha sigut meravellós. La gent encantada, contenta, amb ganes de tornar al teatre. I com heu viscut tot aquest temps de tancament, que ha suposat per vosaltres? Home, doncs ha sigut molt frustrant. I arriba un punt en el que ja no saps què fer, si tirar la tovallola o seguir remant, perquè, clar, que tanquin per segona vegada un teatre vol dir que tota la feina que has refet després del primer tancament de tres mesos, sembla altra vegada, no? No saps quan tornaràs a obrir. Primer el tancament municipal, recordem, després el tancament del govern de la Generalitat. Ha sigut un mes i mig d'incertesa màxima i no sabies realment si això acabaria bé o acabaria malament, no? Per sort, jo crec i confio, soc positiu, en que els espectadors ja estan cansats de que els facin marejar la perdiu i que realment, com vaig dir al festival, jo crec que la gent de teatre ho hem fet bé. Crec que el públic, els teatres, se sent segur i, per tant, tornar al teatre és una cosa segura. Mm-hmm. Hem tornat, malgrat els confinaments municipals del cap de setmana. Això, per exemple, a vosaltres creieu que... Bueno, en fi, dius que per les dades del cap de setmana passat us ha anat molt bé. No us afecta, sí, no us afecta gaire? Home, evidentment que ens afecta molt. Com vaig dir també l'altre dia a la roda de premsa, jo crec que el que hem fet amb aquest pla de desescalada és perpetuar la nostra agonia. És molt dur, perquè nosaltres només podem comptar amb la gent de Tarragona, de ciutat. Tenim molt públic que ve de fora, públic que ve de Reus, de Valls, de Cambrils, d'Altafulla, de Torredembarra, de la Riera, de Gaià, i no poden venir el cap de setmana a Tarragona. La Trono programa el cap de setmana directament. O sigui, jo crec que la gent que ha fet aquest pla de desescalada realment no surt a províncies, és a dir, està tancada a Barcelona i creu que a províncies la gent veu teatre doncs, els dilluns o els dimarts, no? Cosa que crec que d'aquesta manera deixen a molta part de la província de Tarragona, a una gran part de la província de Tarragona, sense cap opció cultural. Mm-hmm. A més, no només aquesta restricció municipal, que aviat ja acabarà, sinó també, suposo que heu hagut de reubicar els horaris i també, no sé si doblar el nombre de sessions. Bueno, hem hagut, evidentment, d'avançar els horaris de les 8:30 a les 8, perquè les 10 ens tanquen al teatre i a les 11 d'estar la gent a casa amb aquest toc de queda. O sigui, ens hem hagut de readaptar, com hem fet sempre al món del teatre, com vam fer fins abans que ens tanquessin els teatres el 30 d'octubre, que estaven fent Els Gossos, producció de la Sala Trono, a la Villarroel. I veiem realment l'agonia de les companyies, perquè sabíem que arribaria el dia que ens tancarien, però havíem de mantenir-nos al peu del canó fins a l'últim moment, no? Reduir del 70 al 50%, toc de queda a les 10, tancar teatres, ha sigut una agonia però brutal. I aquest confinament municipal perpetua, com deia, aquesta agonia, perquè no permet que molta gent que ve a la Sala Trono pugui venir
i gaudir de teatre cap de setmana, no? Que és un lloc segur, és una cosa, una paradoxa, és a dir, tu te'n vas a un lloc segur, que és un teatre, i no pots anar-hi. I en canvi, estar a casa amb la família sí que és el lloc on realment més contagis hi ha. Heu obert amb molt bona resposta del públic, heu obert amb dues produccions tarragonines. Explica'ns una mica com eren aquestes produccions, és a dir, què s'ha pogut veure a la Sala Trono i què podrem veure a partir d'ara, perquè precisament heu presentat ja la programació pels propers mesos. Sí, ha sigut molt maco, perquè ha sigut el segon any d'un premi que ha fet l'Aula de Teatre de la URB, el Joan Pasqual, d'ajut a la creació teatral, d'arts escèniques. Ha hagut un premi execu, dues companyies, que van presentar La Imperfecta i el Hamlet Machine, que van presentar les seves propostes, gent tarragonina, a la Sala Trono, que és el que ha de fer la nostra sala, no? Donar veu i altaveu a les companyies i talents tarragonins, que és on realment tenen el seu lloc, perquè si volen expressar-se, entenc que a Tarragona no hi ha molts espais per poder-ho fer. Nosaltres som aquest espai. I ha sigut meravellós. Hem hagut de reubicar companyies del mes de novembre que s'han hagut de cancel·lar per la temporada de primavera, i hem mantingut la programació fins al finals de gener, que és la que vam presentar, a només un canvi, que és el lloc de Ramon, que venia el 11 i 12 de desembre, vindrà al Godoy amb l'últim espectacle 1941, que és una meravella que vulgui venir aquest senyor, que ja va estar a la Sala Trono fa 5 anys, una altra vegada. I la resta d'espectacles que veurem durant les properes setmanes? La resta, mira, aquest cap de setmana és superimportant que la gent sàpiga i vagi a la Trono, perquè s'estrena La Ruta de la Palta, de la companyia Projecte Ingenu, del tarragoní Marc Jornet. Marc Jornet té aquesta companyia meravellosa, que ha fet una coproducció amb Xile, amb l'Espacio Txecoslovàquia, que vaig tenir la sort de conèixer en un viatge allà a un festival meravellós, i crec que tothom ha de venir a veure aquest espectacle. És una coproducció amb El Grec, com que no va poder-se fer durant el festival perquè estava tancat. S'estrena aquí a la Sala Trono, és una meravella d'espectacle, amb actors de Xile i actors d'aquí, i crec que és importantíssim que això la gent ho pugui venir a veure. Continua el fi de setmana que ve amb 1941, de Godoy. I després, abans de Nadal, torna Xavi Castillo, que ja va estar aquí fa un any, amb La Bíblia, contada per Xavi Castillo, amb un nou espectacle que promet altra vegada ser irreverent, i que esperem que torni a omplir la Sala Trono com va fer l'altra vegada. Com us heu manegat tot aquest temps en què heu estat d'alguna manera parats a nivell assajos, a producció? No sé si hi ha alguna obra també s'ha hagut de posposar. Bé, estàvem fent, com et deia, Els Gossos a la Villarroel. Vam haver de... Per sort, nosaltres vam tenir una sort excepcional, perquè, malgrat les dificultats, era una producció que s'havia d'estrenar al Grec, era una producció amb El Grec. No s'ha pogut fer perquè el director argentí no va poder venir perquè estaven tancades les fronteres. Va saltar l'octubre, per sort hi havia un forat a la Villarroel, ens van col·locar allà, vam poder estrenar, vam poder assajar i vam poder fer gairebé les 5 setmanes que teníem programades. Vam tancar el dijous abans de l'últim diumenge. Per tant, vull dir, nosaltres hem sigut uns privilegiats, no? 4 dies suspesos, més un bolo a Tarragona i un bolo a temporada alta que hem hagut de posposar a la gira de primavera. Això ha sigut el nostre cas, però moltes companyies s'han trobat, o sigui, que no han pogut estrenar els seus espectacles, penjadíssimes, no tenen data d'estrena, perquè tota la programació està molt... hi ha un embut molt estret cada vegada més i cues de projectes. Per tant, és molt complicat que una companyia que havia d'estrenar ara pugui estrenar la primera temporada. Això per una companyia jove és una matxacada brutal. O sigui, la gent no pot imaginar-se el que significa això, la inversió per poder arrencar un espectacle i que no puguis estrenar-lo. Com et deia, nosaltres hem tingut la sort de poder-lo estrenar. Les obres de la Sala Trono, com et deia, les hem pogut aplaçar a la primavera, excepte el Festival Teatre Màgic, que com sempre es fa en una data i no s'ha pogut fer aquest any, però es farà l'any que ve, i malgrat tot hem pogut sortir-nos-en de la millor manera. Teniu programació, doncs, garantida més enllà del gener, per tot el primer semestre del 2021? Sí, ara estic tancant justament el segon semestre, fins al mes de maig, que gairebé ho tinc tancat ja, m'ha faltat un parell de confirmacions, també promet ser una temporada molt i molt xula, i en principi mantindrem aquesta estructura de platea de Metropol mentre mantinguin les restriccions, és a dir, en principi a partir d'aquest dilluns, l'aforament puja ja un 70%, a la segona fase de la desescalada, i podrem pujar ara a la platea del Metropol. Té 250 localitats, per tant la meitat són 125, que és el que fiquem d'aforament ara. A partir de la setmana que ve podrem pujar a 170, si no recordo malament, i a la que puguem anar al 100%, doncs evidentment canviarem d'espai, perquè el nostre hàbitat és la Sala Trono, petit format, proximitat, tres bandes com a molt,
i esperem que pugui ser el més aviat possible, clar. És a dir, que voleu tornar al format de sala petita allò, i de proximitat com més aviat pugueu. Clar, és que és la gràcia de la nostra feina. Al Metropol, en una funció del Metropol, la gent ja l'ha vist 40.000 vegades, aquest format. El format de la sala Torona no. I en aquest cas crec que la Torona Nova, que promet, és a dir, permet aquesta proximitat amb molta més comoditat i més aforament, ho hem de tornar a recuperar. Una proximitat una mica contrària en els moments actuals, però dieu que no noteu a la gent, al públic, amb certa por, sinó amb moltes ganes de que torni aquesta normalitat. Sí, per això mateix hi som nosaltres, perquè el públic ens ho demana. Sempre ho dic, estem fent Teatre a Tarragona perquè la gent ho vol. Si no, nosaltres tinguem la paradeta i muntem una altra cosa. Cap problema. Però la gent ho vol. La gent ens va dir, arrel del festival, que hem fet una bona feina, que se senten segurs, que a la Trono estan segurs, prenem la temperatura, cosa que no és obligatòria, sí que obliguem a portar la mascareta, posem cadira de separació, cosa que no és obligatòria, i mantenim els aforaments a rajatable. Per tant, crec que més segurs que això, no hi ha res. Durant els períodes de confinament, les eines telemàtiques les heu utilitzat molt. De cara al futur, Joan, mantindreu una part telemàtica en el sentit de que una alternativa telemàtica per que la gent pugui veure espectacles o no? O el que voleu és tornar als escenaris al 100% i que l'activitat de la sala Trono, doncs això, sigui damunt d'un escenari? Hi ha una cosa clara, que és que durant el confinament s'ha creat el Teatre Confinado, que han dit, no? Va arrencar a Madrid, el Teatre de l'Abadia de Madrid, i això ja és un fet, és una realitat que ara s'ha de desenvolupar i millorar. Això nosaltres també ho hem creat amb el Story Walker del festival i l'espectacle de l'Alberto Cortés també, que va inaugurar el festival, que era per streaming en directe. Això és una realitat que ja està, és un llenguatge nou que ja existeix en teatre. Per tant, el que hem de fer és desenvolupar-lo, millorar-lo i fer propostes noves. Això no vol dir que es quedi en això només a les properes èpoques, però jo crec que això s'ha de compartir amb la programació de teatre contemporani. És a dir, la gent pot venir al teatre a veure funcions i, si no, la gent pot quedar-se a casa i veure un altre tipus de propostes, que no és el mateix, però és un altre llenguatge nou que s'ha creat a partir de la pandèmia. Una cosa bona hem tret. Estàs imparable, i no només a nivell teatral, sinó també en projectes televisius, amb bona sèrie. Sí, estic... Jo crec que aquest any per mi... És com lleig dir-ho, però ha sigut un dels anys que més he treballat i més feina he tingut. Ara estreno el Nacional demà a l'Hèroe del Santiago Rusiñol a la Sala Gran i vinc de fer Merlí i una sèrie a Madrid, Servir i Proteger, que ara em torno a reincorporar el mes de gener. I el mes de gener també reestrenarem la Marató de Nova York a Barcelona, a l'Aquitània, durant un mes, i per tant crec que no em puc queixar, sí. I aquesta obra del Teatre Nacional pot venir en el futur a Tarragona o pel format no girarà? En principi aquesta funció... És a dir, que si et volem veure hem d'anar a Barcelona. Heu d'anar a... Fins quan estarà? Fins al 10 de gener. Estarem tots els Nadals a la Sala Gran del Nacional i de dimecres a diumenge. Havia de girar aquesta funció. No sé si ara estic fent un spoiler o què, però això havia de girar perquè la Sala Gran del Nacional ja comença a fer gires des de l'any passat, però per motius de la pandèmia, clar, fa un any que és quan estaven gestionant-ho, era improbable que una funció així pogués girar per Catalunya perquè és una producció molt gran. Llavors, doncs, es quedarà a la Sala Gran del Nacional i, si algú vol venir, doncs, fins al dia 10 pot venir. I ja que parlem dels teus projectes personals, ja s'ha explicat el tema de gossos, que vau acabar a la Sala Villarroel 4 dies abans del que estava previst. Aquesta obra havia de venir a Tarragona. Teniu data ja per la primavera? Sí. Crec que podem avançar ja, perquè sí. Segur que hi ha molta gent que té ganes de veure el Jordi Agri i companyia. Sí, no, és que l'obra és meravellosa. Jo estic tan content d'aquesta obra, nois, perquè ha sigut una meravella. Aconseguir el que hem aconseguit en aquesta producció no passa sempre. Els actors i les actrius, la Mercè Arana al capdavant, que és una top i que ha fet molt teatre a la seva vida, ho ha dit que és la millor companyia en la que ha estat. Realment hem aconseguit una cosa molt bonica, molt màgica, un equip de persones humanes que es porten bé, que s'entenen, que són generosos en escena, i això s'ha transmès. L'obra ha tingut unes crítiques excepcionals, com mai, una producció de la Trono, i estan sortint molts vols. Per tant, vol dir que tindrem una bona gira, malgrat les circumstàncies i la situació, de febrer fins al maig, una bona gira. Crec que vindrem a Tarragona el mes de març, no sé el dia exactament, però el mes de març serem a Tarragona. A més de passar per Tortosa, Reus, a Vilaseca, per molts llocs de Tarragona, a més de les illes i Catalunya. Escolta, Joan, i el 2021 hi haurà FIT? Hi haurà Festival Internacional de Teatre de Tarragona? Absolutament. I això és una cosa que tinc entre cella i cella, com tenia l'any passat. Jo sabia que l'havíem de fer. Era obligatori. Hi hagi tercera o quarta o cinquena onada. Està claríssim que ho hem de fer d'una manera o d'una altra. És a dir, la qüestió és que no pot ser que aquestes pandèmies i aquestes decisions polítiques ens privin de fer allò que més ens agrada. Evidentment, ho hem de fer respectant els protocols com estem fent ara, però s'ha de fer. És a dir, hi ha una forma, sempre hi ha una forma per poder fer teatre, per poder portar un festival a terme. I el FIT enguany ho vam fer,
respectant les restriccions, els protocols, i ha sigut l'any que més gent hem tingut i la gent estava seguríssima i va anar de meravella. Per tant, l'any que ve tornarà a haver-hi. El preveieu pel mes de juny o pel mes de setembre? Estem encara dubtant si juny o setembre. Segurament serà setembre una altra vegada, perquè ja per dates no arribem al juny segurament, i a més que necessitem, o sigui, un any com a mínim per preparar-lo, no? Per tant, segurament serà al setembre. I una última qüestió, ja que parlaves ara d'això de polítics, de decisions en la gestió de la pandèmia. Tu has estat crític o molt crític amb algunes decisions de tancament d'equipaments culturals, i especialment, per exemple, el que es va fer a Tarragona de fer-ho durant 15 dies abans que es decretés a nivell de tot Catalunya. Com veus en general ara la situació de Tarragona culturalment? Tens l'esperança de que això revifi a partir d'ara? O ha fet molt de mal aquests tancaments d'equipaments culturals? A Tarragona i a tot el país, però clar, sí, ens centrem i ens volem centrar en la teva opinió sobre Tarragona. És que clar, a més de lo que faig, no, aquí de Tarragona, de Teletron i d'actor, sóc el tresorer d'ADETCA, que ADETCA és l'Associació d'Empresaris Teatrals de Catalunya. ¿Vale? El tresorer vol dir el que porta els números. Sí, exacte, el que porta els números. Llavors això, no. ADETCA està en negociacions amb el Procicat constantment per regular les normatives de desescalada a nivell cultural, no? Llavors, o sigui, hem sigut els que hem lluitat perquè puguem obrir el dia 23, hem lluitat perquè el toc de queda fos a les 11 de la nit i no a les 10, aquesta hora de més. O sigui, hem aconseguit moltes coses que el Procicat d'inici no havien posat, no? Clar, el tancament municipal a mi em va deixar de pedra, perquè dic, no entenc per què esperen una decisió d'un dia per l'altre sense comentar-ho amb el sector. La unilateralitat està clar que no ens porta enlloc. Aquí hi ha una realitat que és un sector teatral, que som pocs a Tarragona, però som uns quants. S'ha de parlar amb nosaltres, s'ha de negociar i a partir d'aquí prendre una decisió. Clar, això ha fet molt mal, clar, perquè el públic, jo crec, tarragoní, doncs, ha perdut confiança, diguéssim, una mica la perduda, una mica sí, perquè tu saps a casa i dius, tornen a tancar el Teatre Tarragona, què ha passat? Però si fa dos dies la cultura era segura, si fa dos dies era un bé essencial, què està passant a Tarragona? Alguna cosa no ens diuen. I això és el que a mi em preocupa més, perquè nosaltres som claríssims amb el públic al nivell cultural. O sigui, els polítics també ho haurien de ser. Clar, això fa que tu, com a gestor cultural i com a actor cultural, hagis de remar encara molt més fort per recuperar aquesta confiança del públic, molt més. D'una feina que, com dèiem abans, ja estàvem fent, s'ha tallat, però tu no pots parar, perquè aquesta confiança és la que tu et fa que puguis treballar dia a dia. Mm-hmm. Però que ja posats a demanar coses, què li demanes a l'alcalde de Tarragona, que és el conseller de Cultura de l'Ajuntament Pau Ricomà, de cara al 2021, en matèria cultural? Li demano consens. Li demano consens, li demano que parlem, que sigui transparent, que això és una cosa que no depèn només d'un consistori, sinó que hi ha molts agents que estan treballant per la ciutat, no només l'Ajuntament. Nosaltres també ho estem fent. I nosaltres no volem posar en risc a ningú. Jo vaig dir una decisió d'un ajuntament que vol evitar el risc de la ciutadania, que mira per la salut, mai la criticaré. Mai. Al contrari, jo la recolzaré. Però abans d'això, o sigui, hem de parlar. S'ha de parlar, s'ha de dialogar per poder arribar a un acord. Qui està al peu del canó som nosaltres, en aquest sentit. Som nosaltres. Si hi ha una por d'aglomeracions en espais culturals, bueno, és molt fàcil, s'estableix un protocol perquè abans i després de la funció la gent no s'aglomeri. Ja està. Això diga l'Ajuntament, jo dic que el Procicat, vaig dir-ho també a la Generalitat. Aquí està clar que en un teatre és el lloc més segur per contagiar-te. Vas amb mascareta, mires a públic, col·loquem un espai de seguretat que no és obligatori, però el col·loquem nosaltres, no pots parlar amb ningú, surts fila per fila. És que és impossible, o sigui, sempre he dit que és un miracle contagiar-te en un teatre. Si el problema és a l'entrada i a la sortida, establim un protocol que ens obligueu a contractar seguretat perquè la gent de l'entrada i a la sortida no s'aglomeri. I ja està, és una solució que proposo. En qualsevol cas, ets optimista de cara al 2021? Sí, no? Sóc molt optimista. Jo noto que la gent vol tornar al teatre, que està cansadíssima, que a més hem demostrat, com deia, que hem fet la feina ben feta, que estan segures al teatre i que realment, com que ens han vist les misèries i hem vist com ens han tocat els bemols als polítics durant aquesta pandèmia, estarà el públic amb nosaltres el 21, segur. Doncs amb aquest desig ens quedem. Joan Negrer, molta sort a la Sala Trono. Gràcies. Molta sort a l'escenari del Teatre Nacional de Catalunya, en fi, molta sort allà on estiguis aquestes properes setmanes i mesos, que ja podem veure que és gairebé a tot arreu. I moltes gràcies per venir en directe als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. No, que vagi molt bé. És un plaer sempre i merci pel recolzament que ens fa, de veritat. Gràcies. Gràcies al Joan Negrer i gràcies a Adrià Requesens per compartir aquesta estona d'entrevista. Ha estat un plaer parlar de teatre.
teatre, a més amb aquest entusiasme en aquesta recta final del 2020 i ja pensant en això, en un 2021 en plenitud cultural. Joan Egria, avui protagonista a Ràdio Ciutat de Tarragona, en aquest Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.